pràcticament. Parlem ara de la segona B, on després de 2 partits cap dels equips catalans ha aconseguit sumar 2 victòries. El millor de tots és el Sant Iu, que va empatar en la primera jornada, i avui el Narcís Sala ha guanyat per 1-0 contra el Terrassa. Amb aquest partit comencem l'habitual repàs de cada diumenge al grup tercer de la segona B. Igual que diumenge passat, només hi ha hagut una victòria catalana a la jornada de segona B i ha estat en un derbi. En un Narcís Sala amb una molt bona entrada, el Sant Andreu s'ha imposat al Terrassa gràcies a aquest gol d'Amai. Després del seu magnífic començament contra el Barça Atlètic, el Badalona ha encaixat un seriós correctiu a Folletes, on ha caigut per 4-1, i això que s'ha avançat amb un gol de Pugui en el minut 34, però aquest penal, que ha transformat Luis Milor en el 40, ha fet canviar el signe del partit. Al minut següent, el Benidorm aconseguia el 2-1 a través de Gorka Laborda, i la segona meitat només ha tingut color local. A més, l'expulsió d'Alfonso ha facilitat les coses als de Rubí. Luis Domènech ha marcat els 2 gols que han segellat la col·legiada del Benidorm en els minuts 51 i 81. Els de la Marina són, per cert, el líder de la competició. L'Espanyol B ha sumat el segon empat consecutiu al camp de la Grama, que ha aconseguit el primer punt. S'han avançat els visitants amb un penal molt protestat que ha transformat Luismi, però en una falta rematada per Jorge Rojas, els de Santa Coloma han aconseguit deixar un punt a casa. I justament un ex de la Grama, Meca, ha arruïnat el debut de Jaume Bonet a la Bòbila. El davanter murcià ha marcat aquest golaç que ha significat el 0-1 per a l'Oriol en el minut 10. En el 22, el Gavà ha pogut empatar gràcies a un gol d'un dels nous d'aquesta temporada, el veterà Dani Guerrero, però de nou Meca, just abans del descans, ha aconseguit un 1-2 que ja ha estat definitiu. I ahir el Barça Atlètic no va poder passar de l'empat a casa davant d'un Mallorca B que està sorprenent. Jonathan Soriano, en el minut 2, va aprofitar un greu error del porter visitant Nauset, però en la segona meitat, Sergi Enric va aconseguir el gol de l'empat. Demà a 2:15 jugarà el Sabadell-Lleida.